Qual que é a rima quente? Qual que é a rima quente? Parlas blanca? No, no. Esclar que no el parles, algú que té 35.000 parlars arreu del món, seria molta casualitat que tu fossis un d'ells. Sí, escolta, és que no tinc ganes de parlar, eh? Ah, no, però ja parlo jo i t'escoltes. Tot va començar quan ens van plantejar la situació del què podria passar si una d'aquestes persones que fan enquestes pel carrer doncs conegués algú a partir d'aquest motiu. I d'aquí va venir tota la resta. Llavors el punt de partida era aquest. I en aquest sentit, evidentment, no es coneixien. És un punt zero en el que dues persones es troben per un motiu bastant tonto i al final acaben passant coses a partir d'aquí. Que no van creure que ensenyava que cotxe als seus fills fos prou important. Però clar, és culpa seva. Tot va començar amb molta documentació, sobretot per part de la directora, que ha fet un treball molt, molt elevable. I el tema de la llengua, bueno, tu tens més xungo, tu tens sí. Més tros amb la llengua. Sí, jo. De fet, ella va dir que volia respectar exactament l'idioma, no? Hi ha només un moment quan diem camon, camona, camona, que allà és l'únic moment que sí que està una mica inventada la conjugació, però tot l'altre és... Tot l'altre que es parla és exactament aquell idioma i està documentat i tal, perquè volíem fer-ho un cas real, no? Creiem que era més interessant que inventant-ho. I alhora és més feina de recerca i tal, però és molt més fàcil a l'hora de treballar, perquè sí. No estàs traient res. Què? Tantes llengües que parlem i no sabem què dir. Necessitàvem que el personatge de la Iris treballés per algun tipus de causa, per captar socis per alguna cosa. Llavors no sabíem què podia ser i buscant, doncs vaig trobar aquest cas, que és real, vull dir, sobre les llengües en perill d'extinció. No sé si hi ha cap organització real que treballi per això, però em va semblar molt divertit, perquè té molta gràcia, i després perquè semblava que se'n podria treure bastant suc. I llavors hi ha el tema de que és una llengua que segurament desapareixerà, com moltes d'altres que desapareixen, però això és real. I també parlar una mica de tota aquesta, o d'algunes d'aquestes parts de la cultura que amb el temps deixen d'existir, una mica també com li passa al Jaume, no? Que sembla que formi part d'una altra època. I és com el fet d'avançar d'alguna manera, històricament, la humanitat va deixant coses enrere. Pues, benvingut a mi porca. Atún, pachacamac, campa.